Hola, com estàs? Estàs escoltant Comunicació Estratègica, el podcast per aprendre a destacar, connectar i vendre en digital. Jo soc la Rosa Cols, consultora de comunicació i màrqueting digital, i avui estic amb l'Olga d'Olganiza per poder parlar sobre com crear temps per a la comunicació. Hola, Olga. Hola, Rosa, què tal? Bé, molt bé. Doncs volia convidar l'Olga al podcast perquè la veritat és que des de que va començar la brúixola digital, una de les coses que més surten és el tema de l'organització, de la productivitat, en altres paraules, que no tinc temps per a la comunicació i per això no comunico. I al final vaig pensar que més enllà de donar el consell de has de guardar-te unes hores a la setmana per a la comunicació, que és una cosa que segurament m'heu sentit a dir moltes vegades, hi ha altres aspectes, doncs, potser més emocionals o més d'organització interna o més de també deixar-te anar una mica amb el tema de l'agenda. I per aquest motiu he decidit portar l'Olga perquè ella és experta en temes de productivitat, organització i, de fet, per presentar-la en aquest podcast estava mirant la seva pàgina sobre mi i m'ha sorprès molt perquè deia que per presentar-se deia que li agraden els dinosaures, que li agraden les bledes i que li agrada treballar poc. Així que, Olga, si ens pots explicar una mica què vols dir amb tot això? Efectivament, crec que és una frase que acumula molt bé com l'essència de qui soc i del que puc oferir. I és una frase que va sortir d'un treball conjunt amb la Glòria Mercè, que és la persona que em va fer el copy de la web. Per una banda, li vaig dir que m'agraden els dinosaures perquè és una frase que un dia d'insomni em vaig haver de dir a mi mateixa per poder separar l'Olga de Niza. És a dir, em vaig trobar enmig de la nit atrapadíssima en feina, pensant en el meu negoci, i va arribar un moment que vaig dir, vale, qui soc jo sense la meva emprenedoria? I el primer que em van sortir van ser els dinosaures. M'agraden molt els dinosaures, m'agraden molt les ciències naturals i vaig pensar, no. Llavors, és una mica una frase mantra que tinc per tornar a mi quan la feina o anar pensant en la meva empresa m'aclapara. M'agraden les bledes, és una mica bleda, jo també, però m'agraden les coses naturals, senzilles, és el meu menjar preferit, les bledes, i això la Glòria ho va agafar i trobo que em representa molt. No sé ben bé per què, però estic molt, molt identificada. És que aquí podríem fer un altre podcast sobre el tema de separar la persona que ets de la teva marca personal, Ai, les marques personals, que són una arma de... Sí. Sí. Són complicades. Però bueno, i això, i que m'agrada treballar poc perquè és veritat, soc una persona molt mandrosa. M'activo molt, m'agrada activar-me molt, però m'agrada treballar poc i trobo que per explicar el que faig a Niza és que m'agrada que la gent també treballi poc, perquè del que es tracta és de gaudir de la vida. Per tant, si podem organitzar organitzar-nos una mica i ser una mica més productives per treballar menys, fantàstic. De fet, jo vaig estar treballant amb tu per temes de la meva pròpia organització del negoci, perquè hi va haver un moment que vaig dir, això no pot ser, sobretot quan va començar la brúixola, dic, se m'està descontrolant l'agenda i estic sacrificant la meva vida personal per al negoci, cosa que no hem emprès per això i ens ho hem de recordar molt bé. I gràcies a tu, doncs, va ser com aterrar tots aquests conceptes i tenir molt clar què és el que havia de fer, però sobretot entorn a la meva rutina i a la meva vida personal em va ajudar moltíssim, així que recomano molt si algú sent que està molt atabalat ara mateix amb el negoci. No, la veritat, jo vaig gaudir molt del treball amb tu, sobretot per això, no? Perquè tenies moltes ganes de fer la brúixola, trobo que la brúixola és un programa que és espectacular, que és molt, molt, molt guai, i algú que té una idea i que mou una comunitat, que feu coses tan guais i que ajuden tant a les emprenedores, doncs mereix descansar i no anar estressada, no? Llavors, per mi va ser un plaer poder col·laborar amb tu en aquest aspecte. I que sobretot quan comences a descansar, a donar-te els teus espais, al final és beneficiós tant per tu com per als clients. I els clients estan més contents, per tant, en recomanen més, tens més casos d'èxit. Tot és una roda que es retroalimenta, així que no s'ha de deixar de costat el tema de l'organització i de la planificació estratègica a nivell, no tant de comunicació, sinó del propi negoci.
Exactament. Al final, també les professionals que ens dediquem a donar serveis a altres professionals, però en general, independentment de que jo sigui una disfrutona i m'agradi treballar poc i tal, trobo que també la falta d'organització és una cosa que acaba transmetent-se a la clientela de manera Totalment. involuntària i crec que està ben organitzada, et dona també una imatge de professionalitat que és bàsica perquè el client repeteixi, per aconseguir més clientela i per vendre més. També. Totalment, totalment. De fet, això és una cosa que ara em diuen força els meus clients de estic al·lucinant, que ho tens tot com superpautat i que ja saps exactament quin enllaç enviar per al... I dic, bueno, també són els anys d'experiència que hi ha al darrere d'anar... Però sí, a vegades si no et pares a dir com puc millorar aquest procés o com puc millorar aquesta part d'organització, vas fent i al final quan dius, ostres, necessito començar a comunicar, és que no pots perquè tens tantes tasques del teu negoci que se't menja l'agenda per poder realment començar a invertir en la comunicació. A invertir no em refereixo només a diners, sinó sobretot a temps, perquè jo defenso, sobretot en petits negocis i professionals independents, que cada persona hauria de saber com comunicar el seu valor, que quan tens un negoci has de comunicar el teu valor, no hi ha tutia, com dirien els castellans. Així que, Olga, explica'ns, com podem fer temps per a la comunicació? Doncs, per mi, començaré, diguem, pel que és més evident i tothom dirà, això ja ho sabia, no? Però començaré per dir que consistència, però paciència també. I quan dic paciència, dic una mica de mimitos i de carinyo i d'autoestima amb nosaltres mateixes, en el sentit que tu et pots reservar un slot, intentar cada setmana publicar, i aquí tens la consistència, però si no tens una mica de paciència i d'autocompassió amb tu mateixa per veure quan comença a donar fruit tota aquesta comunicació, com diu una professora que tinc d'escriptura, diu que quan obres l'aixeta l'aigua sempre començarà sortint freda. I és una mica això, quan t'asseguis a crear els primers posts a LinkedIn o de qualsevol xarxa social o escriguis la teva primera newsletter, no serà allò que t'agradaria o allò en el que la teva comunicació es podria convertir al cap de 6 mesos. Per tant, la consistència i la paciència en aquest cas és important. Jo diria més des de l'autocompassió que no pas des de la frustració i la imposició. Totalment. De fet, això em fa pensar que quan jo començo a treballar amb una persona que no estava comunicant abans, perquè al final a vegades tinc clients que sí que ja comuniquen i tal, i el que volen és millorar, no? Però molts d'altres arriben que diuen, Rosa, és que jo vinc des de zero, com començo? I justament a la brúixola just també hi ha com un repte de dir, simplement escriu, publica, engega l'aixeta. I a partir d'aquí doncs, ja aniràs trobant el teu ritme, el teu vocabulari, inclús moltes vegades la comunicació t'ajuda a aclarir molts conceptes dels teus serveis per poder crear serveis més estructurats i que també siguin més fàcils d'organitzar. Totalment, totalment. Sí. A més, hi ha una mica la noció aquesta, que a mi m'agrada, no l'utilitzo molt aquest exemple, però perquè és una mica hardcore, però si el teu primer episodi, si la teva primera newsletter, si la teva primera publicació no et fa vergonya absoluta, la 50 mai serà excel·lent. Llavors, a mi almenys em treu una mica de pes de sobre, no ho recomano gaire perquè hi ha gent que no reacciona bé davant d'aquesta frase. És que el perfeccionisme... El perfeccionisme és una cosa. Llavors, clar, el primer que t'ha de sortir és, doncs aquí ja està, xipunt, i amb una mica de sort, com que no em coneix ni Déu, doncs no ho llegirà ningú i ja està. I jo ho hauré fet i ja ho tindríem. Llavors, hi ha la part aquesta de consistència i de paciència. Em sembla superbé que la primera sigui, tira, fes-ne una i ja està, ja veurem. Sí, i de fet, per exemple, moltes persones amb qui treballo doncs, veuen la meva comunicació com a font d'inspiració i així, no?
i vaig decidir no eliminar les meves primeres publicacions, Ah, que em fan amiga. una vergonya impressionant. Però si algú està escoltant aquest podcast i vol anar a veure com escrivia al principi, dedicant-me al màrqueting, vull dir que ja tenia una mica de callo, no? Clar, clar. Doncs sí, allà està i és totalment normal que al principi ens faci vergonya, que a més és quan ens segueixen familiars, ens segueixen amics, i jo sempre dic, bloqueja'ls o elimina'ls, dic que sí, no és res personal, és simplement que ara mateix necessito explorar o simplement treure's aquesta pressió de literalment t'estan donant suport en això que estàs intentant. Sí. No, totalment. Jo vaig tenir, molt al principi d'emprendre, em vaig obligar a mi mateixa a fer 30 minuts de LinkedIn cada dia. Molt bona pràctica. Us puc garantir que els primers 15 van ser jo mirant la pantalla. No podia escriure absolutament res, estava totalment paralitzada per la por, per la inseguretat, no sabia per on començar. Començo pel feed, no, faig un post, no, i si agafo no sé què, i si faig no sé quant. I ho recomano a moltes de les persones amb les que treballo. Posa't això i no passa res si estàs mitja hora davant de la pantalla i no ets capaç d'articular res, no ets capaç de publicar res, perquè t'estàs familiaritzant amb això, no? Jo que soc fredolica, quan fico els peus en un riu, és com, bueno, ja entraré sencera, ja veurem, jo ara fico els peus i paciència. Cosa que també em porta al segon tip o consell que m'agradaria compartir amb vosaltres, que és la claredat. És a dir, moltes vegades aquesta consistència, aquesta paciència que hem de tenir és la recerca per la claredat i hem de poder fer temps per poder veure aquesta manca de claredat i poder buscar aquesta claredat que necessitem. Sí, de fet, jo sempre dic que la comunicació no és falta de creativitat, sinó que és falta de claredat. Totalment. És que la creativitat, jo crec que totes les persones som creatives, però poder-la canalitzar i poder-ho veure clar, doncs al final és el que et fa també connectar amb aquesta intuïció, amb aquesta veritat profunda teva i poder comunicar millor des de la teva autenticitat, des del teu negoci. I que al final moltes vegades pensem que a l'hora de comunicar hem d'anar reinventant la roda i jo el que sempre recomano és treballa un document, que no fa falta ni que sigui un document bonic, pot ser un document Word, pot ser un Excel inclús, que simplement allà tinguis com la informació clau de la teva marca, la teva comunicació, el públic al que et dirigeixes, la informació dels teus serveis, de les teves formacions, i que a partir d'aquí, o sigui, si t'hi fixes, la majoria de persones que ja tenen la comunicació ben treballada estan constantment repetint el mateix. Així que, com ho pots fer, això? Doncs, bàsicament, tenint tota la informació superclara i a partir d'aquí és simplement buscar noves idees pels ganxos i per no bloquejar-te i continuar avançant. Exacte. I no forma part de coses específiques de comunicació, però per mi sempre l'eina va al final. I jo crec que ho has dit molt bé. En plan, si estàs còmode amb un Word, és un Word. Si estàs còmode amb un Excel, és un Excel. Si estàs còmode amb pòstits, són pòstits. És igual, com si escrius en un paper de cuina perquè t'enganxa la cuina i necessites explicar. Però tenir un document on tu puguis anar a volcar tot allò que és el que tu consideres la veritat profunda de què és allò que fas i d'allà et sortirà una estratègia de comunicació, però sí que et sortirà una idea bàsica de què és el que vols comunicar i poder anar allà sempre que puguis. Per tant, no busqueu o no invertiu massa temps buscant l'eina perfecta on tenir aquesta estratègia de comunicació, busqueu aquelles plantilles enrevessadíssimes per fer una estratègia de comunicació perfecta. A vegades, simplement amb un document on puguis volcar, ja fas molta feina. A vegades, simplement amb un document de 4 o 5 pàgines bàsiques on tinguis la informació clau, és més que suficient. Tenir com el teu mapa superclar de això i això. I com més simple és, millor perquè no només és més fàcil de comunicar, sinó que és més fàcil d'entendre per la persona qui està rebent el missatge.
100%. O sigui, Sí. la informació aquí també, ojo, perquè és com la més depurada, és la més essencial, però també serà aquella que puguis anar de referència sempre. O sigui, en cas de dubte, allà. I allò té la teva veritat. I si hi ha alguna cosa que entres 3, 4 vegades i et grinyola, pots canviar-la. No passa res. No passa res. Està evolucionant. El teu missatge evoluciona, es fa més específic, o sigui, es fa més essencial. Llavors, aquest document que evoluciona, que tingui, i sobretot que sigui profund. Que trobo que això és molt important en una estratègia de comunicació. Sí, no tan profund a nivell de més paraules, imagino que vas per aquí, no més ben triades. Anar a tocar realment el punt que a la persona interessa, no? O sigui, a nivell d'organització, Olga, recomanaries com tenir present aquest document, perquè al final no ens encallem, no?, a l'hora de posar-nos-hi. Exacte, és a dir, poder tenir, si el que ens està frenant de comunicar és una falta de claredat i notem aquesta falta de claredat, amb aquesta consistència i aquesta paciència, el millor que pots fer és obrir un document, qualsevol document en blanc, i començar a buidar allà què és allò que tu creus, en el format que necessitis. Perquè allò, a mesura que ho vagis refinant, també et permetrà, en cas de que et faltin eines, perquè pot ser, és a dir, tu deies, ostres, a mi em feien vergonya els meus primers posts i això que van ser de màrqueting. Jo no en tinc ni fava de màrqueting, no tinc ni idea. Llavors, en el moment en el que he necessitat ajuda i he decidit delegar certa part de màrqueting perquè per molta consistència, per molta paciència i per molta claredat que tingui, si em falten els coneixements essencials del màrqueting per cristal·litzar aquest document, que són tot paraules que m'ajuda més o menys a comunicar, però em falta una estratègia, ostres, delega. I jo crec que és en màrqueting que més, jo aquí vinc i confesso, és una de les àrees de la meva empresa amb la que més pateixo, perquè em sento molt desemparada, sento que no tinc ni idea, tinc com moltes limitacions i, goita, va arribar un moment que vaig dir, bueno, jo ja em puc estar aquí 30 minuts cada dia davant del LinkedIn, però al final és que si no estic traient res, no sé cap on vaig i tinc la sensació que estic perdent el temps. Mira, prefereixo pagar uns dinerons i ara puc fer una estratègia? Doncs faig una estratègia. Llavors vaig agafar, vaig contractar-ne una. Ara m'ho puc manegar i puc encarregar els textos a la web? Vinga, va, doncs ara fem això. Ara fem unes plantilletes. I tota la comunicació que hi ha al voltant de la meva marca personal està suportada sobre les espatlles fortíssimes d'altres dones professionals que m'han sabut portar de la mà i, oh sorpresa, totes han necessitat d'aquell full que jo vaig començar a escriure perquè el primer que em preguntaven totes era però la teva marca de què va? I jo l'únic que els podia ensenyar era aquell document inconexe, raríssim, on jo posava les meves veritats, era com, jo què sé, no? Des d'aquí van sortir les bledes i els dinosaures i que m'agrada treballar poc. D'aquí surt tot. Si no hagués estat perquè jo hagués tingut un document on buidar-ho i llavors poder tenir la claredat per dir, no, jo arribo fins aquí, necessito envoltar-me de professionals que m'ajudin, que m'acompanyin, i elles llavors agafar d'aquí, jo crec que la comunicació que jo puc tenir a dia d'avui no seria possible. Sí, em sembla molt interessant això que comentaves de que al final la teva productivitat va lligada a les coses que has anat fent, no?, amb l'ajuda d'aquestes altres persones. I al final, quan ho deies, m'estava imaginant això com una maquinària amb engranatges que tu, sempre que pots, compres una mica d'oli per acabar-ho d'engraçar. O ara necessites ara poso aquest nou engranatge de les plantilles, m'invento, perquè la cosa vagi més ràpida. I així el cotxe, la moto, o el que sigui, o el vaixell, doncs cada cop pugui anar més ràpid i que per tu sigui també més fàcil dirigir sense haver de dedicar-hi tantes hores, tant de temps. Totalment. L'organització no és una cosa que es faci d'una sentada, és una cosa que es va fent a poc en petits increments. És a dir, si per això moltes vegades allò de m'asseuré un dia, que això faig l'exemple, diguem, amb la casa, no? Amb l'ordre de casa. M'asseuré un dia i ho netejaré tot i ho endreçaré tot. Primera, això a vegades costarà de passar perquè no trobaràs mai un dia en el que no tinguis absolutament res per seure't a endreçar.
sinó que serà molt més senzill, entrarà molt més fàcil i et facilitarà molt més la vida si cada dia, imagina't que després de cuinar cada dia no recollissis i diguessis, no, recolliré la cuina un dia a l'any. Sí, Total. home. I què? Quedar Entonces, sense plats. al cap de 2 dies no tindràs plats, filla. Clar, l'organització és això, és una miqueta i anar afegint, i jo trobo que la metàfora que has utilitzat de ara compro una miqueta d'oli, va, doncs, ostres, genial, no? I en el cas de la comunicació, a més, com que hi ha tantíssimes coses diferents, no? Ostres, mira, va, ara em faig una identitat verbal. Oh, i això em facilita llavors escriure el copy. Ara em faig unes plantilletes. Oh, doncs ara això, tal. Ara he trobat veus, això, aquest era un dels tercers consells que volia portar-vos avui, no? Ara he trobat un moment de conya per escriure la newsletter. Oh, ja no és tanta feina. Al final és això, o sigui, són petits increments en comoditat que al final acaben generant com un interès compost i fan allò. Clar, òbviament ets més productiva perquè has escollit amb molta cura i amb molt de carinyo una sèrie d'increments que el que fan és que utilitzis molt menys temps a reinventar la roda cada setmana. Total. De fet, això que has dit de l'increment és que sempre dic que al final és com una inversió que al principi costa molt. A més, no veus resultats perquè encara no tens prou seguidors i tal. I has d'anar fent. Però un cop ja ho tens fet, de cop i volta no saps per què, la cosa comença a explotar, no? De cop i volta tens moltes més persones que et coneixen, a més, fent exactament el mateix esforç que feies a l'inici, o menys, perquè ja tens la maquinària engreixada. I sí, és la màgia de la comunicació. Però has comentat ara una cosa que m'ha semblat interessant, el tema de buscar el temps, no? Que realment a mi em vingui de gust escriure una newsletter o fer post d'Instagram o... A veure, com funciona això? Com puc trobar aquest temps? Ai, és que clar, trobar el temps, la sorpresa aquí és que no sempre serà al mateix temps i al mateix moment del dia, i és més un exercici quasi de meditació i de consciència, és a dir, de trobar aquell encaix, de trobar en el moment, en l'aquí i a l'ara, i això m'està quedant una mica hierbes, però... Bueno, moltes coses del negoci, et diré. Jo soc una persona molt quadriculada i racional, però a mesura que van passant els anys de com a emprenedora, dic, hosti, m'estic tirant a la part hierbes perquè s'ha agafat tot amb una altra filosofia. Sí, no, és curiós, però és així, però alhora, quan analitzem el temps en el programa que tenim jo, que és específicament de gestió del temps, que són 3 mesos, llavors ens donem així una mica de marge per trobar aquestes rutines. Com es diu aquest programa? Protagoniza. Protagonizas. Perquè del que es tracta és que siguis tu la protagonista del teu temps. Clar. I no a l'inrevés. Llavors, el que anem és jugant una miqueta amb aquests blocs, com si fossin legos al final, de dir, vale, jo sé, o sigui, el meu negoci requereix en aquest punt que jo dediqui, què sé jo, 2 hores a la setmana a tasques recurrents de comunicació. Vale, on encaixen aquestes 2 hores? Doncs ho faré... Clar, hi ha gent que diu, jo em dedico ja un dia a la setmana que em va bé per no tenir res de feina relacionada amb clients i, en canvi, posar-me amb coses pròpies, no? Xatxipiruli, estupendo, doncs aquí va el teu blog. Hi ha gent, jo, per exemple, jo no puc estar tot el dia fent el mateix, perquè soc un belluguet i llavors necessito varietat. Llavors, un dia faig un tastet d'una cosa, un dia faig un tastet d'una altra. La meva agenda està molt més atomitzada, perquè jo funciono així. Llavors, clar, la meva newsletter em va costar molt trobar el moment. Ostres, és que havent dinat m'entra una son que no puc. Va, provem-ho pel matí. Però no tenir por a donar-li diferents oportunitats. Tu saps que tens aquest compromís amb tu mateixa, perquè una altra gran cosa
de l'organització del temps és saber el per què fas les coses. Total, el per què, és que anava a dir, Clar. vale, tinc el compromís, però tinc el compromís per què? Per enviar aquesta newsletter i dic, no, és que aquesta newsletter, gràcies a aquesta newsletter, puc parlar del meu servei que em donarà, que si tanco una venda, ni que sigui, em donarà tants diners, que és el percentatge de facturació que necessito per tenir la vida que vull al final. Exacte. Quan connectem la tasca amb el propòsit final o amb un propòsit ni que sigui una mica més elevat que el dia a dia, ostres, allò primera ja jo crec que ens treu bastant de procrastinar, a més que ens dona molta claredat. Llavors, clar, quan tu ja tens aquesta claredat i ja saps per què has de fer les coses, ja l'únic que et falta és trobar un bon encaix, perquè al final jo no sóc la mateixa durant el dia, ni sóc la mateixa el dilluns que el divendres, ni sóc la mateixa la primera setmana del cicle que la tercera setmana del cicle, que vull un altre tema. cremar coses, bàsicament. Llavors, clar, per mi va ser un descobriment molt xulo quan finalment he trobat moments per fer tasques que potser són recurrents que troben com el seu encaix perfecte. Jo tenia la revisió setmanal, només em fa molta gràcia perquè revisió, no? Revisió com del final de setmana. I la tenia sempre divendres a vendinat. Quin pal. Jo aquella hora vull estar la migdiada. I jo quadriculada com soc, no, perquè clar, la revisió s'ha de fer a final de setmana. I em va començar a passar que era en plan, mira, saps què? Jo faré dilluns al matí. Saps què? Jo faré dilluns al matí. I dilluns al matí començava a sortir. Dic, toma ja. Dic, doncs ja està, ha trobat el seu lloc. Fer números dimarts a primera hora em va molt bé. O jo què sé, o després hi ha altres tasques que és en plan, mira, doncs això és una mica comodín. M'és igual revisar els posts d'Instagram un dijous a mig matí o un dimarts a la tarda. Mira, doncs allò és fantàstic perquè és una franja que jo tinc de comodín que la poso, la trec i no em costa gens. La newsletter, divendres a la tarda, ultimíssima hora, i a part, ojo, no només és trobar una franja horària, és trobar com una rutina que t'encaixi, que t'entronqui amb aquest per què. En el meu cas, la màgia amb la newsletter, que jo vaig estar, què sé jo, tranquil·lament un any, et diria, amb la newsletter parada perquè volia que els posts, jo també, quadriculada que soc, perquè els posts estiguessin relacionats amb el post de blog i el post de blog amb els posts d'Instagram, els posts d'Instagram amb el LinkedIn, el LinkedIn amb la newsletter. I em sortia una cosa... Que no eres tu. I ara amb el ChatGPT encara més. Ui, el ChatGPT. No, jo el ChatGPT el faig servir pel tarot, no el faig servir per res més. Jo ara amb la comunicació l'estic deixant apartat perquè dic, se'ns està menjant. Se'ns està menjant l'autenticitat. Jo noto... Primera que em costa trobar un to autèntic amb ChatGPT i segona que crec que em debilita les capacitats d'escriure. Sí, total. Com que és tan fàcil, hi ha coses que són més pam tomàquet, saps? Pim-pam, que, mira, jo què sé, escriure un mail que no saps ben bé com encarar, un mail complex, que t'endreci les idees, per tenir xerrades amb ells sobre organització interna, ojo, el recomano molt, per tenir allò, rebotes d'idees, pim-pam, com em faig, com organitzo, com tiro per aquí, tiro per allà, tal. Per això ho recomano molt. Per escriure text final, crec que m'estova el cervell una mica. Sí, a mi també. I vaig estar un temps experimentant amb ell i tal, fins que vaig dir, prou. O sigui, vull tornar a la meva veritat, a la meva essència i sobretot per aquest exercici que et comentava al principi, que realment escriure t'ajuda a ordenar les idees i a trobar la teva diferenciació, la manera en què vols fer les coses. Però bé, de tot el que comentaves abans, m'he quedat amb una idea que és que potser hem de ser més flexibles amb la nostra agenda, no? Sí. La flexibilitat per mi és essencial. Perquè venim d'un... Jo, a veure, estudiant i pensant i donant-li voltes sobre el tema de com gestionem el temps, em vaig adonar que la nostra manera de gestionar el temps està basada en 3 grans mentides que ens van donar a l'agenda escolar. Tu arribaves al setembre, tenies català a les 10 el dilluns i allò es mantenia així fins al setembre.
Llavors, i no et podies saltar català, òbviament. No podies dir, és que a mi m'he de gust fer educació física els dilluns a les 10. No. Llavors, clar, ens hem desenvolupat i hem crescut pensant que l'agenda és una cosa immutable, primera i principal. Segona, que no som autoritat, i d'aquí també una mica el nom del programa protagonista, no som autoritat. Tu tenies l'agenda escolar, venia la professora i et deia, copieu a la pissarra. Dilluns sereu tal, dimarts tal, dimarts qual. Això era una autoritat externa que et deia què havies de fer en cada moment. Et tingués de gust o no. I això et diré que en altres països no és gens així. O sigui, s'organitza d'una altra manera totalment diferent perquè aprenguis a ser tu anava a dir... Bueno, t'autogestionis. Això, sí, que puguis tenir tu el control sobre el teu temps i que llavors aprenguis les conseqüències de què passa si dedico X temps a una cosa o X temps a una altra. Amiga, és que clar. I en tercer lloc, que hi ha represàlies, o sigui, que et sentis malament, o sigui, hi ha el tercer, que a més és d'allò de la cultura nostra judeocristiana, la culpa per no complir. Total. Llavors, clar, en el moment en el que ens deixen, ja o sigui, a la feina encara, que has d'entrar a les 9, has de marxar a les 6 i tens unes reunions dijous, que sí, per a saber què, això ja seria obrir un altre meló, no? Sí. Però llavors quan emprenem de cop i volta ens trobem tot aquest temps a les nostres mans i diem, vale, primer ha de ser immutable, no pot ser flexible. Llavors estem en amb la recerca constant d'aquesta agenda perfecta, que no pot ser flexible. En segon lloc, no tenim autoritat, no sabem... Bueno, si en algun moment, quan faig els números? Quan me'ls demana la gestora. No faig els números abans perquè jo què sé, perquè jo no tinc autoritat sobre això, no la sento meva, aquesta responsabilitat. I després és això, la culpa. Jo em vaig posar, no? Vaig fer un exercici d'autoritat, Olga, i em vaig posar jo què sé, no? Publicar 2 stories a la setmana, els dimecres a les 9 i no he complert i sóc la merda. Cago en dena, quant de mal ha fet. Llavors sí, 100% flexibilitat, prova, juga, convenç-te a tu mateixa de les decisions que vas prenent i si prens una decisió que un bloc que no encaixa o portes 3 setmanes sense, jo què sé, sense mirar el compte del banc, mirant a veure si t'han pagat aquella factura o has pagat... No, si has pagat aquella altra o has fet Però vull dir, no passa res, mira exactament quines són les conseqüències de no fer les coses i gradua't a tu mateixa, experimenta per tu mateixa, sigues realment protagonista del teu temps. I sobretot, mira, jo per exemple, quan vaig començar a emprendre, jo treballava en una empresa que feia un horari de 7 a 4, més o menys, o de 8 a 5, i quan vaig començar a emprendre vaig estar anys fent exactament aquest horari. Amiga, sí. I potser jo ja no tenia coses, però bé, com que sabia que era el meu horari de feina, sí o sí havia de fer aquell horari i era superpoc flexible amb això. I vull dir que moltes vegades també potser estem fent coses per inèrcia perquè és el que estem acostumats a fer i un dia, parlant amb una companya, va ser com i si proves de fer-ho diferent? I si en comptes de fer-ho d'aquesta manera provar-ho, simplement, de dir, per què no redueixes les hores d'aquí o t'alliberes, jo què sé, les tardes del dimarts per fer allò que et fa tanta il·lusió. I ho vaig començar a fer i dic, no passa res. Sí, estic millor. Sorpresa! Sí. Sorpresa! Soc la mestressa del meu propi temps. Espera, que no era només per maltractar-me, això de ser la meva pròpia jefa, que també era per fer coses bones per mi mateixa. Qui ho havia de dir? Qui ho havia de dir? No, de la culpa és un gran tema, igual que si una setmana, a vegades em passen amb clientes que em diuen és que no he publicat 3 vegades aquesta setmana. Bueno, doncs a la pròxima setmana o te fas un descans si el necessites i després ja, perquè tu ja saps que estàs treballant també, típic cas, estàs creant els textos de la pàgina web i a més vols seguir amb el ritme d'Instagram. No, si necessites aquella setmana descansar perquè estàs dedicant la teva energia cap a una altra banda que necessita molta més energia de lo habitual, doncs no passa res, després ja ho faràs. Sí, que aquí ja et dic, podríem obrir tot un altre meló
de la quantitat d'energia creativa que ens demanem a nosaltres mateixes alhora. Que és com, però com vols crear 80 coses alhora, filla meva? Hi ha gent que sí que té aquesta potència. Hi ha gent que no passa res. Escolta't a tu mateixa. Sí. Jo, per a mi, aquí crec que has dit la paraula clau, i és que jo ja no compto la meva organització amb temps, sinó amb energia. Bé, has comentat el tema del per què, o sigui, saber el per què estem fent cada acció, perquè realment tingui un sentit, no?, per nosaltres i que així no ho haguem de procrastinar. I justament, a partir d'aquesta idea, doncs, tenim un anunci molt especial, que és que sí, i és que l'Olga farà un taller especial a la Brúixola Digital el 4 de setembre, que sobretot estarà pensat doncs, per organitzar-nos millor, per saber exactament per quin motiu estem fent les coses i, a més, és una dinàmica que jo vaig fer quan estàvem treballant individualment pel meu negoci i que em va ajudar molt com a reflexionar no només sobre el negoci, sinó sobre la meva vida, que encara li vaig donant voltes, Olga. Ojo, spoiler, l'Enriqueta. Ojo, spoiler, l'Enriqueta, que tindrà molt a dir. Què farem en aquest taller? Doncs és un taller on connectarem la tasca amb el nostre propòsit vital. Sé que sona molt ambiciós, però és un taller com molt concret que va sobre aquesta connexió en el moment en el que ens posem a fer una tasca i notem aquesta falta de claredat, notem aquesta procrastinació, notem aquesta angoixa, aquesta culpa, és a dir, hi ha tota una sèrie de sentiments que no ens permeten avançar, que no ens permeten treballar de manera fluida i poder connectar, poder fer aquest exercici amb aquest propòsit més elevat, que ja no és tant el propòsit vital, però que sí que ens acaba conduint allà, poder-lo entroncar, poder-lo sistematitzar o poder visualitzar exactament aquesta tasca, amb què té a veure? És que aquesta tasca no existeix en el buit, aquesta tasca forma part d'un projecte. I aquest projecte de què forma part? Forma part d'un objectiu que jo vull complir. I aquest objectiu de què forma part? I llavors anem pim, anem amunt, i fem aquest viatge, diguem, on podem connectar realment al perquè de la nostra tasca d'una manera molt senzilla i connectant també amb aquesta consciència. Genial, Olga. Doncs moltíssimes gràcies per haver estat avui en el podcast. M'ha encantat tenir aquesta conversa i estic segura que podríem haver parlat 5 hores si volguéssim. Sí, això hi ha tema, Sí. Explica'ns on et podem trobar per si volen contactar amb tu o si volen seguir-te per xarxes. Em podeu trobar a la pàgina web, que és organiza.com. Podeu trobar-me a Instagram, @organiza_baix. I aquests són els meus canals principals. Per allà trobareu un formulari, em podeu enviar un missatge directe. I especialment que m'agradaria oferir a les oients del teu podcast un descompte per entrar en el programa Protagoniza. Si s'apunten durant el mes de setembre, tindran un 15%. Per tant, ja que ho esteu escoltant, podeu enviar-me un mail o podeu enviar-me un missatge privat per Instagram durant el mes de setembre i tindreu aquest descompte. Super, doncs jo recomano 100% la feina de l'Olga, perquè de veritat que des que vaig treballar amb tu, bé, és que ja tinc com les meves tasques, que més me les vaig movent sense aquesta culpabilitat que dèiem, i ho recomano 100%. Em fa tanta il·lusió. Sí, i també si voleu fer un tastat més de com treballa l'Olga, ja directament treballant sobre un taller, doncs també us convido a apuntar-vos a la brúixola per poder estar amb nosaltres el 4 de setembre. Tinc moltes ganes de conèixer a la teva comunitat de la brúixola digital i ens veiem allà. Són genials, són genials. Molt bé, doncs una forta abraçada i ens veiem la setmana que ve. Adéu. Adéu.